Yo fui el año pasado, hace dos, una historia del golf, tío. Ya que me iba a la Dragoner, está chula, tío. Hostia, la verdad es que mola también. Mucho más y todo. Bueno, yo saltaré, venga. Dame un cabo aquí de popa ya. Buenos días. No, nosaltres tenim un control de l'activitat aquesta. Això, el problema que tenim és que els barcos que fan la navegació turística, els barcos que fan la típica golondrina, que fa el que és el passeig dels turistes per la mar, el dia que tenen 20 joves o fan una festa o gent que fa una despedida de soltero, coses d'aquestes, aquest dia se les controla. És molt difícil controlar-lo, el que passa és que el que té és s'afora, la gent que va, el dia que surt amb una festa n'hi ha més incidència del problema que tenim ara sanitari del Covid. Però realment són barcos que fan una activitat turística de passeig i de veure la mar i de frontejar, o sigui, és una activitat normal, regulada. El que passa és que la gent que puja en el barco que un dia va molt de festa, tenim el problema de les imatges que s'han vist en els medis.